A més de tenir tots aquests problemes econòmics, socials i polítics, a Catalunya en tenim un problema afegit, que és el debat separatista. A mi em sembla molt difícil acabar d'entendre aquesta cosa segons la qual, separats d'Espanya, millorarem les nostres relacions amb els espanyols. Potser aquell dia no vaig anar a classe, però no ho entenc. Que en lloc d'estar discutint durant 5 anys sobre el procés, es haguessin dedicat a gestionar els recursos econòmics dels catalans per construir escoles bressol, perquè plantes dels hospitals no tinguin que tancar el mes d'agost. 18 mesos, i si entrem amb la subhasta que li fa la CUP, que seran 14, 15 o fins i tot menys. Sí, el senyor Iceta deia que potser no va anar a classe el dia que van explicar que la independència ajudaria a millorar la relació amb els espanyols. Jo no he dit això. Jo he dit que volia distingir, perquè em sembla important, perquè el discurs de la por per part de les dretes i per part de determinades esquerres és tan ferotge que necessitem especificar que volem trencar amb l'estat espanyol, res a veure amb trencar amb la gent i sobretot amb la classe treballadora de la resta de l'estat espanyol. No sé si va anar aquell dia a classe o no, el que potser no va anar és a la mateixa escola que jo. I em sembla que puc dir que he anat a l'escola pública d'aquest país i que m'han educat bastant bé perquè comencem amb un nivell d'interrupció i de no deixar parlar que em sembla bastant alarmant. Tírale, nigga, yo voy volado. Tírale, nigga, sabes que estoy burlado. Prendo el tabaco frente al oficial, estoy burlado. Con mi negro yo no corro si hay un altercado. ¡Hey! Hi ha també una certa tendència permanent de depèn de quines formacions a decidir. Ells decideixen quins són els problemes de la gent i ells decideixen el catàleg de problemes de la gent, no interrompis, i la resta no compten. Nosaltres ja sabem quins són els problemes de la gent, però és que resulta que en aquest país també es viu com un problema la humiliació de l'estat espanyol. Respecte que el Partit Popular apel·li a respectar les regles del joc democràtic i l'estat del benestar, jo crec que no mereix cap tipus de consideració. La gent coneix sobradament quines són les seves polítiques. No puc deixar d'interpel·lar el senyor Lluís Rabell, no contribueixi a restringir el debat del moment a un repte majúscul a qui s'investirà president. És fer un molt flac favor al procés, que el procés no és una persona, no és mas, per tant no contribueixin vostès també a fer aquest reduccionisme que ens sembla que és d'alguna manera trampós. I pel que fa a la subhasta del senyor Espadaler, vostè al programa de la CUP n'hi diu subhasta. La temporal, perquè n'hi ha dues de subhastes. N'hi ha una altra de molt curiosa, veiem qui és més insubmís. Un programa de dignitat popular, que és bastant diferent a la subhasta. Deu ser que no tinc una mentalitat mercantilista. Asesinato quinto.